El jugador de futbol Arturo Rodríguez Cassano, amb 17 anys, ja milita a les Palmes de Gran Canària després d'una vida lligada al futbol mataroní. Amb tan sols 5 anys, el de Mataró va donar les seves primeres passes futbolístiques a la Juventus Agrupació Cultural. Ben d'hora va començar a enlluernar amb la seva esquerra de gran qualitat i la seva gran habilitat a l'hora de superar rivals. Doncs jo crec que sóc un jugador que té potència, és a dir, a l'hora d'encarar l'1 contra 1 té potència per sortir d'un regat, per exemple, i buscar porteria. La Juventus és el club el qual recorda especialment per dos entrenadors que l'han marcat en la seva curta però gran carrera, com són en David Casas i Toni Torruella. Jo sempre recordaré molt a David i Torru aquí quan els vaig tenir aquí a Juventus, perquè al final és una relació que vaig tenir amb ells d'entrenador, però després a nivell personal són persones excel·lents i que la veritat és que et queden molt al record. Després de dues temporades al club de la marca de cervesa, els de les Canàries van decidir apostar per ell. Aquesta temporada 23-24 ha estat la primera on ha pogut demostrar les seves qualitats, especialment en el juvenil B, que ha esdevingut campió de Lliga i ha contribuït amb 18 gols. Per altra banda, cal sumar-li un gol més, 19 en total, que va aconseguir en un dels 181 minuts que ha jugat amb el juvenil A dels Canaris. Però no tot ha estat tan fàcil, ja que a l'estar lluny dels pares ha hagut de fer-se fort mentalment. Doncs la veritat és que és una experiència que sembla molt més fàcil del que és. Surs de casa, surs del teu entorn i al final busques la teva felicitat, però al final el futbol dona felicitat, però la teva família, els teus amics també et donen molta felicitat i molt suport. De cara a l'any que ve, busca millorar les seves xifres i consolidar-se com a titular en el seu últim any de juvenil. Un cop acabada aquesta etapa, té un contracte de 3 anys més on aspira a poder jugar amb el filial i, per què no, amb el primer equip que juga actualment a primera divisió. Jugar. Jo el que... Els meus objectius any per any són jugar. Jo vull disfrutar del futbol. Llavors, el meu objectiu pot ser jugar individualment, jugar molts partits i col·lectivament doncs, fer coses diferents que no s'han fet a la història del juvenil de les Palmes, com arribar a final de Copa del Rei o final de Copa de Campions. Caldrà estar ben atent a l'Arturo perquè de ben segur que naixerà una altra estrella mataronina.